de la Terra i el Mar, és la darrera exposició de l'artista Jordi Aligué, una exposició retrospectiva on l'espectador fa un recorregut per algunes de les obres en el que el procés d'evolució es veu plasmat sense perdre la visió pictòrica característica de l'artista. Inicialment, l'artista havia pensat fer una retrospectiva més generalitzada amb obres des de l'any 91, però l'espai li ha donat altres possibilitats. Realment, dir-te que aquest espai d'art de Llinars és una meravella, és un espai fantàstic, tant per com ha estat concebut, com ha estat estructurat arquitectònicament, com pel seu format, el seu tamany, tan i tan gran, que precisament et dona la possibilitat, com m'ha donat, de poder mostrar tota una sèrie d'obres meves, que normalment en un espai com és una galeria d'art, que solen ser espais molt més reduïts, no tens pas l'oportunitat. L'exposició mostra pintures, gravats, fotografies o poesia, la majoria realitzades en aquests 6 anys. Els organismes vius, molt protagonistes, entre altres molts conceptes, agafen un paper representatiu de la vida de l'artista reflectida en aquesta exposició. Com un organisme viu en si mateix, el viatge de Jordi Aligué evoluciona, flueix i fluctua entre diferents formats i diferents disciplines. Amb les paraules de Carles H. Mor, Aligué no ha pretès mai ser un altre, de fer un art diferent del que li surt, del que treballa, contra el que lluita i amb el que vesteix un món ben seu. O sigui, les sèries, tot i sent diferents en quant a concepte d'inici, et dones compte que sempre sóc jo, sempre hi ha traços, hi ha elements que formen l'obra que s'identifiquen amb un mateix. Jo el que no he fet mai, ni intentat mai, és copiar-me jo mateix, que fan molts artistes, sempre fan bàsicament el mateix. Van canviant posicionament dels elements que treballen, però sempre van donant voltes el mateix. Jo faig sèries perquè llavors les mato i quan les he matat torno a començar de nou, amb el repte que representa què faràs immediatament i com i de quina manera. L'exposició podrà ser visitada fins al 13 de novembre a l'Espai d'Art de Llinars del Vallès. Durant l'exposició es farà diferents actes, com la lectura de poemes de Jordi Aligué a càrrec de Roger Vila i Oriol Genís, amb la guitarra d'Arturo Blasco, la presentació als solcs d'una trajectòria a càrrec d'Esther Xargay, escriptora i videoartista, i la visita guiada amb l'artista acompanyat d'un vermut.